Vamos que nos vamos. Jo, de veres, no sé com dir-ho, però tinc unes ganes loques cada setmana que arribis divendres i avui, per exemple, són les festes d'Esbermà a Binissalem, però no ha estat possible. No els han pogut celebrades així com toca. Un altre any serà. Sofia Moisès, bon dia. Bon dia. Com estàs? Molt bé. Coordinadora de Literanit. Tercera edició de Literanit. Conta'm-nos una mica. Podem fer un resum, però no serà el mateix, de dir 24 activitats a 21 espais a Palma, 8 localitats mallorquines, a Menorca, a Barcelona, però no. Conta'm-nos en primera persona què és Literanit, perquè ja vos he de dir, si la setmana passada teníem la nit de l'art, no? Que és per guiris, bàsicament, no hi ha tampoc per què enganar-nos, és per guiris, no? Això no. Això és per nosaltres, gent que actua nostra, literatura nostra. Sofia, vinga, per favor, que si no després no m'eixar jo. Bueno, Literanit, com has dit, s'ha celebrat en dues ocasions anteriorment. Aquesta és la tercera edició, va néixer en 2019 i és un esdeveniment promogut per l'Institució Francesc de Borja Moll. L'objectiu de Literanit és, bàsicament, fomentar la lectura, no? Aquests hàbits lectors i vàrem pensar que una manera original, no? Per dir-ho d'alguna manera de fer-ho, seria poder anar en aquests espais on habitualment no hi ha llibres, no? O no són els espais principals on se fomenta aquest hàbit de lectura. Llevat de biblioteques i llibreries que evidentment participen a Literanit i a més ho fan moltes d'elles i enguany encara s'hi han sumat més, anam a museus, a espais de restauració, no? Comerços, a vegades també han celebrat actes en el carrer, i una mica l'objectiu es poder dur en aquest context més social, no? més d'oci, diferents activitats relacionades amb la literatura. Són moltes activitats, amb una mateixa nit, no? Sí, la veritat és que són moltes activitats i enguany ha estat un any... És com una fira del llibre més divertida, no? Sí, bueno, podríem dir... Sí, no? Podríem dir-ho. La fira del llibre, sense desmereixer, no? És dir, és sempre el mateix, la paradeta en el carrer, a veus els llibres, la llençatura, tal... Però aquí t'ho conten en primera persona molts dels autors dels llibres i, a més, pues, pots estar amb els amics escoltant també un concert, o pots... No? Clar, aquesta és idea. És més entretingut, no? Aquesta és idea. A la Fira del Llibre també hi ha actuacions a un escenari que es fixa, no? Diguéssim. Sí. Aquí, la diferència, a part de moltes, no? Una d'elles és això, que és un itinerari, no? Al final és un itinerari i és més dinàmic, no? Sí, perquè a més comença a una hora, no? Comences de matí i pots estar fins a les 12 de la nit, sí. I no has estat en el mateix lloc, sinó que has estat fent això, un recorregut... Sí, inicialment... Bueno, més fàcil per Palma que si te n'has d'anar d'un lloc a un altre també, si has d'anar a Porreres o has d'anar a Santa Maria... Pues... Clar, cadascú se munta l'horari o l'itinerari en el seu gust i a partir de les seves possibilitats, perquè nosaltres hem creat un programa, una programació. És vera que hi ha moltes activitats que coincideixen en els temps, no? Però bueno, aquí ja entren els gustos de cadascú. Si una persona li fa més ganes un concert, una presentació en concret, pues, se pot organitzar com Conta-mos, aunque sigui una mica per damunt, perquè clar, és dir, contar pues, totes les activitats una per una... No, sí, són moltes. No, jo també tenc el programa perquè si no m'olvid de les hores, sobretot, perquè són moltes activitats, en total unes 24 enguany. I, bueno, per exemple, per destacar-ne qualcuna, hi ha l'acte inaugural que enguany se celebra a Can Balaguer i que, més, comptarà amb Laura Agost com a pregonera,
i en Biel Mesquida, que també llegirà un manifest per la lectura. I després, per tancar la vetllada i donar un pot de ritme en aquest acte, hi haurà Reina en un concert, no? I, bueno, a Palma podrem destacar també activitats a Literanta, a Babel, en el Museu de Mallorca hi haurà Oliva Trencada, també amb un concert de poemes musicats de Maria Antònia Salvà. A Incafé hi haurà també Uquecles, en acústic. Cafè a tres bandes tindrem a Diego Ingold i Raquel Bustos en una actuació teatral. I després ja tenim les activitats de Part Forana, que ha estat el canvi més significatiu enguany, perquè l'any passat en van fer només una a Inca, en el Museu del Calçat, i enguany han sumat 8 municipis, entre ells Porreres, Esporles, Bunyola, Santa Maria, Llubí, Felanitx, Campos, i com has dit també, arribam a Menorca, que és novetat d'enguany poder fer una activitat allà. I l'Espai Mallorca de Barcelona. I l'Espai Mallorca de Barcelona, que l'any passat ja n'hi va haver una, ells ja van acollir una activitat i enguany repeteixen. I de llibres? De llibres, precisament a l'Espai Mallorca hi ha una presentació que és en primícia, vull dir, no s'ha presentat abans aquest llibre, i se titula Dones, arbres i poesia. Recitaran una sèrie de poetes allà, aquests poemes Però no arribarem a l'Espai Mallorca. No, allà es veurà que no arribarem. Algo més a prop. Algo més a prop. Per exemple, llibres, hi haurà Finis Africae. Sí. Hi haurà una lectura dramatitzada de rondalles mallorquines a la Serra de Tramuntana, a càrrec de Lluc i Portas i Lucía Sánchez. És un exemple. A Llibreria en Bat, en Albert Herranz, parlarà del bosc submergit. Un llibre al voltant de la Posidònia. I això no ho he dit, però és molt important, que Literanit cada any parla o reflexiona al voltant d'una temàtica. I enguany és natura i ecologia. Exacte. Vull dir, totes les activitats que hi ha en el programa, evidentment, estan relacionades amb aquest fil conductor. Tots els artistes, escriptors, músics, tothom, de qualcuna manera aporta un punt de vista sobre aquesta temàtica. Has parlat en el començament que Literanit està promogut o promou la institució Francesc de Borja Moll. Conta'm-nos una mica què és aquesta institució, en què consisteix, què fa? La institució Francesc de Borja Moll, com a la seva principal motivació, o el motiu pel qual va néixer, va ser per promoure i per posar en valor tota la feina i llegat del filòleg de Francesc de Borja Moll, no? I per poder-ho fer també garanteix una sèrie d'activitats i oferta cultural que tinguin a veure amb la literatura i la llengua catalana. I Literanit entraria dins d'aquestes activitats que la institució impulsa durant tot l'any. Aquesta és la principal activitat que fa? Sí, aquesta... Que ara s'estaríem referents. Exacte, sí, aquesta és la principal. També és vera que ara també en octubre se celebrarà el Dia de Francesc de Borja Moll i seria una altra activitat important dins d'aquesta programació que té la institució. Molt bé. És una... crec que Déu-n'hi-do d'activitats que hem organitzat enguany, però ara sentint-te tu... No, és un esforç impressionant. A mi, una de les coses que m'estranya, no? Que no vull fer comparacions, no? Però que donat el volum no només d'activitats, no? Sinó de la quantitat de gent que en un moment donat no només parla, conferencia, presenta, actua, no? Els locals, no? Hi ha un munt de gent. Veig que no se li ha donat una presència pública, a lo millor, tan important com segons quins altres aconteixements, no? Sí, bueno... Però som molt queixós sí, no. Som molt queixós en quant al tema
de que a vegades les institucions, l'Ajuntament de Palma, l'àrea de cultura, se queda, per exemple, amb el Port Roc, que s'han inscrit 150 grups, però al final no fa res perquè la gent vengui a veure-los. M'entens? Sí. I a vegades sembla que les institucions públiques se queden amb, ja els han donat la subvenció perquè facin aquesta activitat, ja se cercaran la vida, no? En lloc d'animar a que la gent pugui participar en aquestes coses, no? I bueno, per això estem nosaltres. Exacte, nosaltres fem tot el que està en les nostres mans i bé, per Literanit tenim el suport de, com has dit, no? de diferents institucions com l'Ajuntament de Palma i el Consell de Mallorca i de Menorca. Però bueno, també és vera que Literanit és un festival molt jove, no? També crec que any rere any anem guanyant participació i aquest ressò cada vegada se fa més gran, no? Per tant, seguirem treballant perquè vagi a més. D'any en any, no? Exacte, sí. La intenció és poder... Acabes a Literanit del 2021, ja estem preparant els de... La intenció és, ja que enguany hem pegat aquest vot tan important, quan acabi posar-nos a fer feina en la propera edició i que cada vegada la informació pugui arribar a més gent i que cada vegada la gent participi. I que ve sumar a Menorca, no? Perquè si és de l'institució Francesc de Borjamoll, doncs exacte. Era com una mica lògic, no? Sumar a Menorca. Sí. Era una cosa pendent i esperant que també a les properes edicions s'hi puguin sumar a les altres illes. Molt bé. Sofia, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Bueno, demà hem de recordar 24 activitats, 21 espais de Palma, també 8 localitats de Mallorca, també Menorca, també Barcelona. Literanit, tindreu de tot i passareu bé i consultau la programació ja molt la trobeu, nosaltres la tenim a l'aplicació i res. 30 segundos para la agenda del domingo y nos vamos, ¿vale? Destacant de diumenge la factoria de so Dream of Eternity, trobada ecosocial a la possessió, nova i darrera semifinal del Pop Rock de Palma. Demà sabrem ja qui són els grups que passen a la final, en el gremi, diumenge vespre, perdó. Aquell carrer en el Teatre de Manacor. Mama King ara serà cada diumenge a Sart d'Inca. Nova edició de Música al Quadrat en el Teatre de Lloseta, aquesta vegada, diumenge, amb Roger Pistola, Toni Noguera i Toni Bausà, i Morgana Jazz a Esporles. Y con esto y un bizcocho hasta el próximo viernes, no? Pues res, això, que acabam, que passeu un cap de setmana i vos deixam la música